Eufòria i màxima alegria entre jugadors i aficionats un cop acabat el partit de tornada de la ronda classificatòria de la EHF European League. El Freiking Balomano Granollers serà a la fase de grups després d'imposar-se al Kristianstad per 30-28 en aquest partit de tornada exigent i de màxima igualtat. Els suecs han posat a prova la convicció granollerina i han estat en partit ben bé fins als darrers 3 minuts de joc. Tot i que l'avantatge global ha acabat sent de 5 gols, el Kristianstad ha tingut en tot moment opcions de capgirar l'eliminatòria. Difícil, guanyar allà difícil, guanyar aquí una setmana després, quan ja dos equips es coneixen més, molt difícil. Ells també amb l'aigua al coll, no? Apostant per i arriscant molt i nosaltres aguantant molt bé els cops. La veritat és que ha sigut un partit d'aquests on els jugadors han guanyat en experiència i que jugadors tan joves siguin capaços de fer el partit que han fet i que jugadors, diguéssim, nous a la plantilla ho hagin fet, molt satisfet. Ha sigut tot el partit igualadíssim, gol, defensa. Si no, no l'he vist en un punt concret, però bueno, quan hem arribat això al minut 26-27, que anàvem més un, més dos, o ja amb els tres gols d'avantatge ja a Suècia, doncs ja t'entra al cap que les coses estan quasi fetes, però no ens podem confiar mai. Antonio García, amb 8 gols, ha estat el màxim golejador del partit, seguit de prop per Axel Manson, del Kristianstad, amb 7, tot i que els grans protagonistes han tornat a ser els joves de la Pedrera. Ferran Castillo ha estat un dels millors, amb 5 gols i tota una exhibició ofensiva. Ah, molt bé, molt agraït per la confiança que han posat en mi. I això, bueno, jo havia de donar-ho tot i personalment jugar bé, perquè a mi m'han ficat molta confiança en mi. I això, mira, molt feliç. També ha destacat el pivot Ivan Montoya, amb 6 gols i sent peça clau per trencar la dura defensa sueca pel centre. Una victòria que classifica els granollerins per la fase de grups, on jugaran el grup B, amb dos superequips com Montpellier i Silkeborg i un desconegut equip polonès, el Górnik Zabrze. Serà difícil passar aquesta fase, no? Perquè al final tens l'equip polonès ara mateix no el domino, però Montpellier és un equip de Champions. Silkeborg ha guanyat l'eliminatòria, no sé ara com ha quedat aquest segon partit, si han jugat o no encara, però el partit d'anada contra el Ferencváros havia guanyat de 18, em sembla. Silkeborg és un equip duríssim, però bé, amb la il·lusió de que és Europa, amb l'alegria i amb la il·lusió de que som un equip d'aquests que intentarà posar les coses molt difícils, equips molt grans i que de ben segur tothom que vingui a jugar a Granollers o que els anem nosaltres a jugar se sentirà incòmode jugant contra nosaltres. El Freiking Balomano Granollers obrirà aquesta fase de grups precisament davant dels polonesos i a domicili. Serà el proper 8 d'octubre.